Punt número 10. Aprovació conveni entre propietaris i Ajuntament d'Ondara sobre finalització i urbanització en l'àmbit del Pa i Fus i Germanies 2. Es tracta de donar compliment a una proposta que n'hi ha per part de l'Ajuntament d'Ondara i els propietaris de la zona del carrer Alcalde Salvador Cabrera en el Pa i Fus i Germanies 2, el carrer conegut com on està la bodega Aguilar i l'antic almacén de Termofons. Hi ha un conflicte respecte a l'adquisició dels carrers que s'ha detectat per part dels propietaris i finalment per part de tots s'ha arribat a un acord que vull dir tant una part com l'altra donant conformitat a l'Ajuntament respecte a aquest tipus de conveni i el que caldria ja és aprovar-lo a l'Ajuntament per a poder signar-lo posteriorment i realitzar les obres d'acabament d'aquesta façana i la part que queda de via. Alguna intervenció? Bé, jo, a aquest punt i al següent, simplement ja hem parlat moltes voltes d'aquest tema amb nosaltres, així en el plenari. Trobo que al final la solució que s'ha donat no és la millor per al poble. Sí que interpreta que els propietaris estan d'acord, evidentment, perquè a un li baixen les quotes que faran i a l'altre no li toquen res del que ell no volia que li tocaren. També interpreta que també és un conveni que vos interessa a vosaltres per les possibles conseqüències que ha pogut tindre el fet que es van haver jutjats quan hi ha hagut un error, potser en el tema del transitament quan no coincidia amb el pla general. Nosaltres trobem que no és la millor solució. També he de dir que per fi també es dona una solució a aquest lloc. Almenys ja pront tindrem ja el fet. Però ja ho dic, al final pense que el poble és el que al final no tindrà un carrer bé, que sí que és cert que des del principi això no està bé, però és que hem acabat tampoc, i al final tampoc està bé. Saps? Ni al principi ni al final. I és un poc això, ja ho dic, però he dit que almenys se li dona la solució. Sí, has dit que este conveni ja els propietaris estan d'acord i els propietaris tenen la verificació definitiva quan passen en l'altre punt i estan d'acord? Aquest matí fer la consulta del secretari, el lletrat que porta les converses i s'hi ha firmat. Fem la conformitat tant d'un costat com l'altre del carrer. I de fet el portem al plenari perquè té conformitat, si no ho portaria. Això és el que em xoca, perquè no es deixa la informació que tinc. I un poc més tard, si és que no tinc. Home, és que trobe això, entenc que es té que arreglar. I que la solució és arreglar-ho quan antes, que és un problema per a tots, tant per propietaris com per l'Ajuntament. El que no té sentit és que s'arribi així al ple si abans no s'han ajuntat tots els propietaris i el debat dins de l'Ajuntament no fa. Si continueu fent el final no sé com és. Jo, com sabia que aquest dubte podia sorgir en el plenari, m'ha dit la llibertat de cridar la lletrat responsable d'aquestes negociacions, en els dos parts, i el dilluns en comissió informativa ja es va plantejar aquests temes per part de la Carla, si els propietaris eren coneixedors. A mi jo tenia entès que sí, volia la confirmació de que això va aprovar aquesta nit, però no aprovar alguna que el dimarts que ve no puguem firmar, hauria de tenir que poder firmar-ho. I se m'ha donat la conformitat de que tant un propietari com l'altre que estan d'acord en el conveni i en la liquidació. Per tant, jo trasllade el que se m'ha informat a mi. Jo no he estat en la conversació on s'ha de la conformitat, però així se m'ha traslladat per part del servei jurídic del Tribunal. De fet, si no tinguem aquesta conformitat, no trobaria sentit que s'haurà proposat. Jo també. El que sí que vull dir-vos és que en una reparcel·lació, independentment que ell sí que entenc que hi ha un propietari que és perjudicat des del moment que hi ha una modificació i no se la comunica, jo penso que això sí que hi ha una falta d'informació al propietari que té el seu dret de si hi ha una variació, conèixer-la, i que és el motiu del conflicte. Estem parlant de que a un propietari se li va
ocupar 44 en 56 metres i a l'altre se li va restar 22 en 66. La superfície és important a partir del primer metro. El que vaig dir no vull justificar-me en res, sinó a partir d'un metro que entres en la propietat d'una persona, aquest metro té d'estar comunicat que se li va entrar. Però que al final, si agarràrem, per el que parlaves, Josep Carles, de l'alineació del carrer, trobaríem que realment, agarrant-nos a l'alineació que anem a fer, és quan el terreny queda recte. Perquè si volem fer l'alineació al pla general, el que tindríem és un 7 en el terreny, que és el que hi ha ara. I que després en canviaríem més. Això ens justifica el que al final, si una persona se li entra en 44 metres, a partir del primer metre de la informació que correspon. I que per això jo entenc que si rebem així és perquè té tots els drets d'haver reclamat i l'Ajuntament d'haver intervingut. Però sobre la pregunta, Pepa, això és el moment. Això pareix que no estan d'acord. Els advocats en els afectats. De totes formes, el tema és que s'ha de signar, realment el que val és quan estigui signat, ja ho veurem qui té raó. Però sí que és cert que ell va presentar una proposta de conveni en el tema de la casa major que després no es va aprovar. Vull dir que no tot el que presentes després és perquè tot el món està d'acord. No sempre, Home, així no tindria Si no té res que veure, Sí, té que veure que era una proposta entre un propietari i l'Ajuntament. Això no és una proposta, això és un conveni pactat per part de les tres parts. Sí. Això no s'ha inventat des de l'Ajuntament i s'ha portat al pleno. Això existeix, la comunicació, això existeix. L'aprovació, si llegim la Junta de Govern, existeix l'aprovació per la Junta de Govern. La remissió a les dues parts, el tràmit d'audiència i la conformitat per part de les dues parts. Per tant, no estem parlant ni paregut a l'altre d'emprès. Respecte a la Casa Gran. La Casa Gran era una proposta per escrit que la van portar al plenari perquè prengui la decisió. I la va rebutjar. Això, entre no podem rebutjar-ho perquè la propietat està d'acord. I el document que me'l vas presentar, qui tenia que signar? El signo de l'alcalde sempre. I La prova no la prova. I qui més? El propietari de la casa. Ei, la prova... No. Com que no? No, no té res que veure, Àngels, no té res que veure. Això té un tràmit administratiu, que l'altre no tenia cap tràmit. L'altre és una proposta d'un ciutadà, del poble, ja està. Això té un expedient administratiu, Àngels, si no ho entenes. Això té un expedient administratiu, això té un secretari que pot dir. Al ple, per a que sigui aprovat pel ple, qualsevol proposta que presenta un propietari. Si tu presentes... Si pot ser d'interès municipal, clar. Sí. Passem a la votació del conveni. Vots a favor? Abstencions? Vots en contra? Què has dit? Ja m'estic. Vull confiar en les dues parts, però com tinc dues versions, vaig esperant a veure què passa. A contra. Nosaltres en contra.